La producció ecològica ha anat en augment els últims anys. És per això que cal adoptar mesures per millorar la sostenibilitat del sistema, com pot ser el desenvolupament de productes innovadors amb alt valor afegit. El grup operatiu Hortivalor, on participen Fundació Drissa, la Feixa d'en Feliu i Formatgeries Montbrú, juntament amb l'IRTA, ha permès desenvolupar sucs i cremes a partir d'excedents d'horta ecològica i coproductes de la indústria formatgera, allargant-ne la vida útil, garantint-ne la seguretat i preservant-ne els compostos bioactius gràcies al tractament per altes pressions. Doncs la finalitat del projecte és la de donar valor als productes d'horta i als fruiters, a les fruites que tenim a la nostra horta, intentant ser respectuosos en la manera de cultivar a través de mètodes ecològics per ser sostenibles en el medi ambient i també intentar que aquests productes que tenen una alta qualitat puguin tenir una durabilitat més llarga a través de les altes pressions hidrostàtiques. Amb tot això el que pretenem també és tancar el cercle de l'economia circular. Som l'Oriol i la Marta, ens dediquem a la producció d'horta ecològica al Pla de Trullars, a Bescanó, i a la venda d'aquest producte d'horta en proximitat. Ens ha agradat molt participar en aquest projecte d'Hortivalor, ja que ens ha permès treballar amb altres companys del sector, com per exemple Drissa, amb Formatgeries Montbrú i també de forma multidisciplinar amb l'IRTA. Crec que aquest projecte ens ha permès donar un pas endavant a la valorització dels productes d'horta a través de l'elaboració de cremes i sucs d'alt valor biològic. Des de Formatges Montbrú sempre hem apostat per la innovació tecnològica alimentària i en aquest cas volíem donar una segona vida a aquest subproducte que és el xerigot, o un subproducte que nosaltres generem amb bastant volum i que actualment donàvem per alimentació animal. I per tant, aquest grup operatiu ens dona l'oportunitat de donar una segona vida, un valor afegit a aquest subproducte que encara té una qualitat altíssima. Bé, el que hem fet a IRTA és dissenyar un tractament a altes pressions per garantir que els productes que hem desenvolupat són segurs i d'aquests productes i dels que hem tractat amb una pasteurització tèrmica hem determinat la seva vida útil, les propietats sensorials i el contingut en compostos bioactius com els polifenols i la vitamina C. A més, hem determinat la bioaccessibilitat dels polifenols per veure quina capacitat tenen aquests compostos per ser absorbits i exercir un efecte beneficiós sobre la salut.